A Palafrugell i arreu de Catalunya, moltíssimes persones venen a les classes del Consorci per a la Normalització Lingüística per aprendre català. Són persones vingudes d'arreu del món. De l'Argentina. De Colòmbia. De Cuba. D'Andalusia. Del Perú. De Gàmbia. D'Holanda. D'Hondures. De Marroc. D'Alemanya. De Mèxic. De Romania. De Panamà. De Taiwan. De Xile. Alguns alumnes estan tot just començant el nivell bàsic des de pràcticament zero. D'altres ja fa un any o més que venen a classe. Fins i tot alguns d'aquests alumnes han arribat al nivell C1. Mireu-vos. Bàsic 1. Bàsic 2. Bàsic 3. Elemental 2. Elemental 3. Intermedi 2. Intermedi 3. Suficiència 3. Cada persona té bones i variades raons per aprendre català. En tot cas, les seves raons. Però a mesura que venen a classe, que coneixen altres alumnes, que es fan amics, que avancen, que intercanvien experiències, van sumant més motius per continuar estudiant. Per parlar amb les meves veïnes. Per continuar estudiant perquè vull treure'm un grau. Per a trobar feina. O per trobar una feina millor. Per a entendre millor la tele i la ràdio i la gent del meu voltant. Per ajudar als meus nets. Doncs perquè és normal saber català si vius a Catalunya. Us penseu que només volem parlar català a classe? Us penseu que no volem que ens parleu en català? Us penseu que no us entenem si ens parleu en català? No veieu que volem parlar català amb vosaltres? No veieu l'esforç que fem per aprendre el català? Us adoneu que si no podem practicar no parlarem mai bé? Va, vinga, vinga! Volem parlar català amb tu. Amb tu! I tu, amb qui parles en català fora de l'aula? A ningú, tothom em parla en castellà. A mi també. Quina ràbia, no? I tant, ja ho pots ben dir. És estrany, perquè els catalans s'estimen molt la seva llengua. Sí, és ben estrany. És igual perquè s'ha trobat el cas. Ui, que lleig el paperet fora. Va, vinga, vinga!